Pues eso, que se declare la independencia y que se abra ya un nuevo ciclo que ya dura 300 años después de la invasión de los franceses y los españoles. Evidentment és un pas políticament molt rellevant, eh? La pregunta de fer una conseqüència política pels ciutadans catalans és una conseqüència... La ciutadania està custodiant pels Mossos d'Esquadra per evitar qualsevol del... qualsevol... Ahí está el presidente catalán Carles Puigdemont, que llega al Parlamento. Todas las ambiciones ahora se voltan para el discurso que van a hacer en Sterlings. Expectativa para saber si Puigdemont arriba. Arribats en aquest moment històric i com a president de la Generalitat, assumeixo en presentar-los els resultats del referèndum davant de tots vostès i davant dels nostres conciutadans el mandat del poble que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república. I amb la mateixa solemnitat, el govern i jo mateix proposem que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència per tal que en les properes setmanes emprenguem un diàleg sense el qual no és possible arribar a una solució acordada. Creiem fermament que el moment demana no només la desescalada en la tensió, sinó sobretot... Un golpe a un proyecto común que se llama España, que se llama Unión Europea. Pues no, está bien, creo que es correcto lo que ha dicho, porque nos abre una vía, entiendo que nos ha declarado como Estado y que abre un periodo para poder hablar con el Estado español y con los, digamos, los medios internacionales y, bueno, creo que es correcto.